2 milions de nens passen gana a Espanya i nosaltres podem ficar el nostre granet de sorra. És per això que el Banc d'Aliments ens ha demanat la nostra ajuda, portant aliments com oli, cereals i llet. A part d'ajudar, teniu l'oportunitat de guanyar. Farem un concurs entre tots els instituts i vosaltres sou els encarregats dels cereals. El vostre treball és portar el màxim de capses de cereals possibles. La idea és fer una piràmide de cereals el més gran possible i guanyar els altres instituts. Competim per ser solidaris.